Bon vespre a tothom. Avui tanquem el cicle de presentacions de llibres que vàrem iniciar la setmana passada amb el llibre Principi de realitat del politòleg Jordi Muñoz. En Jordi Muñoz és un politòleg doctorat a la Universitat Pompeu Fabra, professor a la Universitat de Barcelona, col·labora en diversos mitjans de comunicació i és especialista en l'estudi empíric de les actituds i preferències polítiques i expert en enquestes, demoscòpia i tractament de dades. Moltes gràcies per ser aquí aquest vespre, Jordi. Moltes gràcies per convidar-me. Pots explicar-nos quin és l'origen del llibre? Què el va empènyer a escriure'l i publicar-lo? Bueno, l'origen del llibre, en realitat, va ser una invitació, diguem, de l'editor de Josep Maria Muñoz, de l'editor de l'Avenç, que em va proposar escriure el llibre. Sí que és cert que des que ell m'ho va proposar fins que li vaig entregar, diguem, el manuscrit van passar gairebé 2 anys, però la meva voluntat en escriure el llibre era, d'alguna manera, recollir, sistematitzar, ordenar reflexions que havia anat fent de manera més fragmentària en articles o per mi, diguem, durant tots els anys del procés i la voluntat era fer un llibre que fos complementari a altres llibres que s'estaven publicant i que s'han publicat sobre el procés, no? Perquè sobre el procés s'ha publicat molta crònica periodística de qualitat desigual, alguna de molt bona, altres potser no tant, però se n'ha publicat molta. S'han publicat també molts llibres en primera persona d'alguns dels protagonistes, no? Els més venuts amb diferència i els més coneguts amb diferència i comentats són els 2 volums del president Puigdemont, però altres protagonistes també han publicat llibres en primera persona, diguem. I n'hi havia, jo tinc la sensació que faltava, i això s'ha anat corregint una mica, però potser no suficient, però faltava una mica més de reflexió analítica, diguem, no? No és un llibre acadèmic fet des de fora, com qui es mira, diguem, científicament un objecte, perquè jo he participat directament de moltes maneres des de fa molts anys en l'independentisme, diguem, tinc 41 anys i des dels 16 anys que he militat en diferents organitzacions independentistes i per tant, en cap cas és un llibre neutral ni acadèmic ni res de tot això, però sí que té aquesta voluntat de fer una mirada més analítica, una mirada una mica distanciada, una mica reposada, i per això en part també em va costar temps, no, des que m'ho van proposar fins que el vaig aconseguir escriure perquè necessitava una mica de distància. No? Sí que és cert que algunes reflexions ja estaven fetes de manera fragmentària en alguns articles que es van publicar, diguem, en directe durant els anys 15, 16, 17, 18, però el gruix de l'argument, diguem, l'he anat desgranant a mesura que he anat podent agafar una miqueta de distància. No sé si és suficient, això el temps ho dirà, però una miqueta de distància sí, no? I, per tant, per resumir, la voluntat és oferir unes reflexions de part, parcials, des de dins de l'independentisme, compromeses, diguem, amb el projecte independentista, però amb voluntat crítica i amb una mica de distància i d'autocrítica també per contribuir al debat, diguéssim. Aquesta és una mica l'esperit del llibre. I també dir les coses tal com les penso jo, diguem que és una cosa que he intentat fer sempre i no sempre he anat, diguem, en el corrent majoritari del moviment ni de la societat catalana ni res de tot això, però afortunadament tinc el marge de llibertat, la meva feina no depèn d'això i per tant tinc el marge de llibertat per dir les coses que algunes agraden més, altres menys, algunes són més còmodes i altres són més incòmodes, però m'he autoimposat, diguem, dir les coses que pensava. Moltes gràcies. Des que es va enviar a publicar el llibre, han passat moltes coses, com la gestió centralitzada de la Covid, més repressió, que no para, avui mateix ja hem rebut una notícia, les eleccions a Catalunya amb un resultat que dona el 52% del Parlament a l'independentisme, i el govern de coalició ja us ha dit 1/3 de la legislatura, sense que la taula de diàleg, aquesta taula de diàleg que es va negociar per la investidura de Pedro Sánchez no s'hagi fet efectiva. Què afegiria o canviaria el seu llibre? El fet avui dia. Sí. Certament han passat moltes coses i resumides així com les has resumit tu encara impressionen més, diguéssim, però el tema de la pandèmia crec que és molt important en un sentit que l'explicaré. No? De fet, la pandèmia
va esclatar just en el moment en què el llibre sortia d'impremta. De fet, el llibre va sortir d'impremta el dia que es declarava l'estat d'alarma a Espanya, diguem, el 14 de març, em sembla, del 2020. Em vaig escapolir amb la bicicleta per anar a recollir algun exemplar perquè el gruix es va quedar als magatzems en aquest moment, no? I el vaig recollir amb la por aquesta de dir, ostres, de sobte ha canviat tot i aquest llibre que fa pocs dies que ha sortit d'impremta potser ja és vell, no? I és vell en uns sentits i en altres crec que no, o espero que no, diguéssim. Una de les tesis del llibre és que el moviment independentista té com una de les característiques pròpies distintives la intensitat de la mobilització i la densitat d'associacionisme i de capital social i de contacte interpersonal i de mobilització i de participació molt activa i de presència al carrer, etc. No? I això, evidentment, en aquest darrer any ha quedat molt afeblit. No? I, per tant, això jo crec que si jo tinc raó, diguem, en la meva tesi, que és que aquesta és una de les característiques distintives i fonamentals del moviment i una de les característiques que fan que el moviment sigui tan resilient en contra del que alguns deien, no? Fa anys, recordeu la famosa tesi del suflé, que deien que això, igual que ha pujat, baixarà, s'ha inflat i es desinflarà. I la meva tesi és que si el moviment ha sigut tan resilient a la desmobilització, diguem, ha sigut precisament per això, no? I per tant, jo crec que és una cosa que hem d'analitzar molt amb cura, no? Altres moviments socials han tingut evolucions molt més volàtils. Pensem en el 15M o moviments de protesta que tenen cicles molt intensos, però pugen i baixen i duren molt poc. L'independentisme ha aconseguit transcendir aquests cicles i convertir-se en un moviment sòlid, estructural, que passen els anys i segueix ahí, no? Evidentment amb pics i pujades i baixades, però el gruix segueix ahí. La pregunta és com afecta aquesta aturada en sec de la política, diguem, al carrer, dels contactes, de les relacions, de la presència quotidiana, de la mobilització de masses, com afectarà això al moviment, no? Si aquestes estructures de no utilitzar-se es van rovellant, si som capaços de mantenir-les, tot això és una cosa que crec que és important d'analitzar. De les altres coses que has mencionat, em fa l'efecte que la continuïtat de la repressió és una cosa que el llibre en general no és superoptimista i tampoc ho era amb això, diguéssim. No n'hi ha, diguem, ingenuïtat, crec, en el llibre respecte a això. De fet, tinc la sensació... De fet, jo això ho vaig pensar sempre, que la maquinària repressiva de l'Estat, tal com s'havia posat en marxa per interessos polítics, diguem, o per interferència del poder polític en el poder judicial, una vegada s'havia posat en marxa, això adquiria una dinàmica pròpia que era molt difícil d'aturar i que l'únic que faria seria seguir i potser intensificar-se. De fet, un gran expert en repressió política com Baltasar Garzón, diguéssim, ja ho va dir en el seu moment, al 2017, quan va dir s'està posant aquest problema en mans dels jutges i ell que coneix bé tot aquest món, diguem, i va dir una vegada es posa en mans dels jutges això no pararà i efectivament és el que ha passat. El tema del terç de legislatura del govern de coalició sense canvis, això és una cosa sobre la que justament el diumenge vaig fer un article a l'Ara en el que reflexionava sobre això, no? Aquest immobilisme. De fet, si es llegeix el llibre, clar, el llibre no parla molt sobre el govern de coalició, sobre la taula de diàleg i tot això, perquè el llibre es va tancar just en el moment en què això es posava en marxa, diguem, just en les setmanes just posteriors a la investidura de Pedro Sánchez, però sí que em vaig veure com forçat a afegir un epíleg sobre el tema. Quan el llibre ja estava tancat, vaig fer un epíleg breu sobre el tema per intentar evitar que el llibre quedés, diguem, desfasat massa ràpidament. I ahir una mica la meva tesi és que l'aposta pel diàleg tenia poques probabilitats de prosperar, però que s'havia de fer igualment, més o menys. Venia, sintetitzant molt, això venia a dir això. Aquesta aposta, aquest procés de diàleg amb aquesta mesa té poques probabilitats de prosperar i els arguments tenen a veure, des del meu punt de vista,
amb dues coses. Una és l'estructura de la competició política espanyola, que fa que el Partit Socialista estigui molt pendent de la seva frontera amb Ciutadans i amb els vots de la dreta, i l'altra és l'estructura de poder real a l'Estat, que va més enllà, diguem, de l'aritmètica parlamentària. Si voleu, després podem aprofundir en això, no? Però més enllà d'això, jo deia que és necessari fer aquesta aposta per guanyar credibilitat tant internament a la societat catalana, sobretot en els sectors que no són independentistes, com externament, tant si funciona com si no funciona. Si funcionés, podria ser una oportunitat, i si no funciona, pot ser també una eina en el procés de, diguem, acumulació de forces. El tema del 52% que has mencionat, jo crec que és important. I és important, diguem, utilitzar aquest 52% amb intel·ligència, no? I entendre què vol dir i en quin context es produeix i tot això, no? Però és una eina política, evidentment, que no s'havia aconseguit mai. Ara, en aquest període, s'ha aconseguit, és cert que s'ha aconseguit en les eleccions amb menys participació de tota la història de les eleccions al Parlament i en un context complicat, però s'ha aconseguit. I, per tant, i no s'ha aconseguit en un context plebiscitari, com havien sigut les eleccions de 2015 o 2017. No? S'ha aconseguit en un altre context, però s'ha aconseguit. I, per tant, fetes aquestes dues salvetats, és una eina política que em sembla que utilitzada amb intel·ligència ens ha de servir per explicar a la societat catalana i al món, i pot ser també a una part de la societat espanyola, que això ha vingut per quedar-se i que aquest problema polític no desapareixerà i que si algú encara manté l'esperança, diguem, de fer-lo desaparèixer, com em sembla que estava orientat la campanya del PSC en aquestes eleccions, doncs s'equivoca, no? I que, per tant, el conflicte segueix allà, segueix viu i s'haurà d'afrontar. Parlant de l'epíleg, al final de l'epíleg afirmes que l'independentisme no hauria de posar tots els ous al cistell de la mesa de diàleg i que hauria de mantenir la mobilització ciutadana i el manteniment de les estructures de mobilització, rotllo ANC, CDRs, Òmnium i les petites associacions del boca a boca al tema aquest. Com creus que això s'està aconseguint? Tot i el context de pandèmia que ha afectat molt, a la crisi política entre partits, la divisió, diguem-ne, entre partits també potser està afectant. Creus que s'estan mantenint? Sí. O estan en un estat de salut òptim o podria ser millor? Bueno, sempre podria ser millor, diguéssim. Em fa efecte que la pandèmia és un factor que no hem de menysprear. No? N'hi ha altres moviments sociopolítics que potser els afecta menys la pandèmia perquè estan menys basats en la mobilització, en les xarxes socials reals, diguem, en el contacte entre persones, l'associacionisme, etc. No? L'independentisme ho necessita més perquè una mica és l'aire que respira, no? I per això pateix. Tot i així, sí que és cert que durant els anys del procés es va aconseguir generar estructures que són més resilients, diguem, potencialment. Jo conec més a fons la realitat d'Òmnium perquè soc membre de la Junta d'Òmnium ara mateix i Òmnium, diguem, té una estructura i un volum de socis i tot això que no s'ha afeblit en aquest any ni en aquests anys des del 2017, sinó que ha crescut substancialment, no? I, per tant, i en presència territorial i així, i altres realitats també, algunes com els CDRs potser van ser més volàtils, més fruit d'un moment, perquè ja és això, un moviment necessàriament és una combinació de molts actors que tenen característiques diferents, missions diferents, objectius diferents i que s'hauria d'intentar que convisquessin, diguem, i el mateix val per als partits, no? I, per tant, em fa l'efecte que tenim, és a dir, tenim alguns problemes, com que no hem pogut seguir al carrer. Tenim alguns problemes vinculats a la divisió interna, que si voleu en podem parlar més a fons després, del moviment, que això sempre és un fre, però tenim algunes fortaleses. I una de les fortaleses és la creació d'estructures o reforçament d'estructures prèvies que es va donar durant els anys del procés, que això equipa, diguem, el moviment per a sobreviure, diguem, per a passar l'hivern, per dir-ho en sentit figurat, no? Si
sovint es marca l'inici del procés el 2012, però jo crec que és molt important tirar enrere el 2010 i a la sentència de l'Estatut i també al cicle de consultes entre 2009 i 2011 que es van fer a la meitat dels municipis de Catalunya. No? En aquell moment no n'hi havia una estructura com l'ANC, per exemple. N'hi havia moltes mini-associacions i realitats locals molt fragmentàries, però a partir de les consultes i de tot això va anar quallant i de l'esforç d'alguna gent va anar quallant en una estructura més gran com l'ANC. I en aquell moment Òmnium era una cosa molt petita encara respecte al que ha sigut després. No? I, per tant, aquesta capacitat de generar estructures jo crec que converteix el moviment en potencialment més resilient. Això no vol dir que sigui invencible ni que no pateixi, diguem, però té uns nivells, té una capacitat de resiliència. Jo crec que el 52% va una mica per aquí, diguéssim, perquè si tu mires les dades de l'opinió pública, no és que hagi canviat molt l'opinió pública catalana, però sí que l'independentisme s'ha desmobilitzat menys, s'ha desmobilitzat també, però s'ha desmobilitzat menys que l'unionisme des del punt de vista electoral. No? I això va per aquí també. I és una cosa que jo crec que s'ha d'entendre, s'ha de valorar i s'ha de cultivar, per dir-ho d'alguna manera. En relació a això, l'unionisme, ara serà una mica provocador, s'ha desmobilitzat més perquè l'independentisme ja no és una amenaça, com es veia fins al 2017, principis de 18? Sí, jo crec que sí, que en bona mesura sí, en el sentit de que és evident que venim de les eleccions del 2017 van ser les eleccions de la història de les eleccions al Parlament de Catalunya que van tindre una participació més alta i les del 21 han sigut tot el contrari, les que han tingut una participació més baixa. Quina diferència n'hi ha entre el 17 i el 21? Evidentment, hi ha un context de pandèmia que ha provocat unes baixades de participació. Pràcticament a tot arreu del món on s'han fet eleccions durant la pandèmia, la participació ha sigut generalment més baixa, amb algunes excepcions com les eleccions als Estats Units, que tenien uns nivells forts de polarització. No? Però també ha hagut una baixada, diguem, de l'amenaça, del nivell de conflicte, de la polarització, de la tensió i del caràcter, diguem, plebiscitari de les eleccions. Per això és una cosa que hem de ser conscients, diguem, que quan l'independentisme creix i quan l'independentisme és fort i quan l'independentisme és creïble, genera també respostes, no? Que n'hi ha tota una part central del llibre que està dedicada a analitzar com diferents respostes o antagonismes que ha generat l'independentisme, no? Que jo crec que és molt important diagnosticar-los bé per a intentar neutralitzar-los o minimitzar-los o combatre'ls o gestionar-los de la millor manera possible. Gràcies. Vostè has fet referència a més d'una ocasió en què Catalunya no és independent perquè no es donaven 3 condicions essencials. Una d'elles és en un context internacional no favorable. Ens podria explicar més sobre el context internacional de 2007 i comparar-lo amb l'actual pel que fa a condicions i legitimitat, si és que alguna cosa ha canviat? Sí. El llibre, de fet, parla poc del context internacional, perquè queda, diguem, la política internacional queda una mica fora del meu àmbit d'expertesa, per dir-ho així, i no hi he reflexionat molt, no he treballat molt sobre el tema i no he volgut tampoc parlar-ne molt en el llibre, no? I de fet és una cosa que reconeixo explícitament. Tot i així, em fa l'efecte que és evident que el context internacional no ajuda. Si tu mires les independències, com es produeixen les independències dels últims 20 anys o 30 anys a Europa, es produeixen generalment per onades i en contextos que fan caure independències com fitxes de dòmino, diguéssim. I no estem aquí. No estem aquí ni... I, per tant, és una dificultat. És una de les dificultats que afrontem, no? I és una de les coses també que hem après del procés, no? Perquè això també ens ha servit per aprendre moltes coses sobre la societat catalana, sobre la resiliència del moviment independentista, sobre com respon l'Estat, sobre com respon l'opinió pública espanyola i també sobre com respon la comunitat internacional al respecte, no? I per tant, jo crec que avui en dia estem millor equipats per a entendre bé i saber què esperar i què no esperar. Què ha canviat des del 2017 fins ara? Jo crec que la resposta de l'Estat
a la que dedico un capítol en el llibre que es diu La resposta autoritària de l'Estat. La resposta de l'Estat genera problemes en la imatge internacional de l'Estat. No? I jo crec que això és una cosa que estratègicament l'independentisme ha d'intentar amplificar tant com pugui. No? I això contribueix a una certa erosió de la imatge i de la legitimitat de l'Estat. Tanmateix, jo crec que hem de ser conscients que el món és un lloc molt bèstia i que passen moltes coses molt bèsties i que la comunitat internacional, per interessos, tolera coses molt bèsties d'alguns estats i amb els quals segueix tenint relacions, diguem, cordials si els convé. I, per tant, la política internacional està regida generalment per uns principis molt crus, diguem, de real polític, per dir-ho així. No? I això també és una cosa de la que hem de ser conscients i de la que n'hem d'aprendre. Però això no vol dir que no sigui útil tota aquesta feina, diguem, de denunciar, amplificar, contribuir i alimentar el desgast de la imatge internacional d'Espanya. Jo crec que és molt útil i una de les proves de que és molt útil són els esforços de l'Estat i de les seves estructures diplomàtiques i paradiplomàtiques per contrarrestar-ho i tota aquesta obsessió que tenen amb els seus think tanks i els seus cònsols i membres dels cossos diplomàtics per dir que Espanya és la democràcia més consolidada del món i que està al capdamunt dels índexs de The Economist i tot això. No? Per tant, ahir n'hi ha una batalla important a donar, que per ella mateixa no ho canviarà tot, no, segurament no, però és un element que jo crec que en el que s'està treballant bé, es podria fer millor segurament si hi hagués més coordinació entre tots els actors, però si està treballant bé, s'han aconseguit alguns resultats i és una línia que jo crec que en la que s'ha d'aprofundir i s'ha de mantenir amb objectius clars, de saber sobre quins actors es pot tindre influència, sobre quines opinions públiques, sobre quins grups polítics, per exemple, sobre quins parlamentaris del Parlament Europeu. Tot això, una bona cartografia de tot això ajuda i ajudarà. Diguem, és un dels elements. També és cert que en els processos d'independència, si ho pensem una mica bé, els processos d'independència comencen com un problema domèstic i acaben com un problema internacional. Diguem. És a dir, l'inici d'un procés d'independència passa dins del país, diguem, que l'engega. ¿vale? I són canvis que passen en la societat catalana, en aquest cas, o en el país que es vol independitzar. La culminació d'aquest procés és un acte de política internacional, que és el reconeixement per part d'altres estats del nou estat. No? I, per tant, la importància de la dimensió internacional és creixent a mesura que avança el procés. A mesura que ens acostem cap al final del procés, té més importància la dimensió internacional i progressivament menys la domèstica. No? I a mi em fa l'efecte que n'hi ha molta feina a fer en la dimensió domèstica, que no vol dir que no sigui important el context internacional, però em sembla que estem no en el punt zero, però sí segurament en un punt intermig del camí en el qual encara és molt important el que passa dins de la societat catalana i de la política catalana. Seguint amb aquest tema, darrerament hi ha hagut molts informes d'institucions internacionals com el Working Group on Arbitrary Detentions de Nacions Unides, Amnistia Internacional, Collective News, que afecten la imatge internacional, la legitimitat d'alguna de les seves institucions, no diré totes, però algunes concretament, i que fins i tot posen en qüestió la garantia dels drets fonamentals d'Espanya. Aquí hi ha un parell de preguntes. Una és, quina creus que són les accions que s'haurien de fer des de la diàspora catalana arreu del món per tal de fer evident la deslegitimització de l'Estat? Què seria més efectiu des de fora, tenint en compte que estem dispersos i que les estructures que hi ha a la diàspora des de fora és relativament petita? I la segona pregunta és, aquestes coses internacionalment no estem al punt en què el pes de la banda internacional ha de ser la més potent, però potser, aquí faig una petita reflexió, em permet una petita reflexió, també serveix per deslegitimar encara més l'estat espanyol dins de Catalunya. Perquè són coses que passen internacionalment i direu, veus com teníem raó? Una cosa així. Sí,
crec que tots aquests exemples que deies de posicionaments formen part d'això que parlàvem abans, no? De com la resposta que ha donat l'Estat al procés d'independència, que contrasta molt amb la que han donat altres democràcies consolidades a processos molt semblants i a demandes molt semblants, pot ajudar, pot contribuir a desgastar la imatge internacional a deslegitimar, i com tu deies, són vasos comunicants i la imatge internacional d'Espanya pot tindre, diguem, reverberacions dins de l'opinió pública catalana també i dins de la societat catalana. No? Jo crec que em fa una mica de recança dir que crec que hauria de fer la diàspora catalana, perquè no estic, diguem, treballant en aquest àmbit. Però em fa l'efecte dues coses. La primera és tot aquest material, diguem, aquests posicionaments, aquests informes, tot aquest material necessita ser amplificat i ser replicat, diguem, perquè la gent s'enteri a dins i a fora de Catalunya. No? I això és una feina de l'activisme. Una cosa és que es produeixi un posicionament o una crítica o el que sigui, i l'altra és que això s'enteri l'opinió pública tant de dins com de fora. No? I l'activisme ha de pensar en estratègies per a comunicar, diguem, ha de fer de cap de premsa de qualsevol organisme que siga crític amb la resposta de l'Estat. No? Tenim en compte també una altra cosa que jo vaig viure bastant al 2017, que és que els cicles d'atenció en la política internacional són molt curts. No? És a dir, que en un moment donat pots treure el cap en l'agenda internacional, però això són sempre finestres molt estretes, perquè, com dèiem abans també, el món és molt bèstia, passen moltes coses. Jo recordo la tardor del 2017, jo feia moltes entrevistes en mitjans internacionals de tot el món, perquè em va contactar algun periodista i després deuen anar passant el telèfon entre ells o el que sigui. No? I llavors em trucaven durant unes setmanes 15, 16 periodistes al dia. No? De sobte va haver un dia que havia d'entrar en un informatiu de ràdio de la BBC i em van dir, i a última hora em truquen i em diuen, mira, és que ha hagut un tiroteig a Texas que han mort 40 persones i el tema de Catalunya cau de l'informatiu perquè estarem parlant de Texas. No? I que és com una cosa molt crua, no? de dir, les finestres són estretes i els cicles d'atenció són curts i, per tant, també vol dir que no t'has de frustrar. Si nosaltres pensem en qualsevol conflicte del món, típicament és així. Nosaltres el veiem als mitjans, ara de sobte estem veient més o menys cada dia notícies sobre Myanmar, sobre les protestes, el cop d'estat, les protestes, els morts que n'hi ha, la resposta de l'exèrcit, tot això. Dins de 2 setmanes, m'hi jugo el que vulgueu, que Myanmar no està als mitjans i seguiran passant coses molt bèsties a Myanmar i potser dins d'un any tornarà a aparèixer. No? I llavors hem de ser capaços d'entendre quina és la lògica, diguem, de l'atenció de l'opinió pública internacional i utilitzar-la i no frustrar-nos, diguem, si no estem tot el dia en portada, però sí pot ser anar fent feina per sota i anar preparant i anar alimentant relacions amb periodistes i amb grups i amb ONGs i amb moviments i per al dia que tornem a treure el cap, diguem, en l'escena internacional, ser més forts que en l'anterior vegada. No? I això em sembla que aquesta lògica del civil rights, de les vulneracions dels drets fonamentals i de la denúncia de la repressió i de la resposta autoritària funciona. Ho hem vist que aquests anys els fruits de l'acció internacional del moviment que hem tret sobretot van en aquesta línia de defensar els drets civils i de criticar, diguem, les vulneracions de drets. I, per tant, això és una cosa on jo crec que ens hauríem d'agafar. Jo tinc relacions, no treballo en l'àmbit internacional, però per la meva feina sí que tinc relacions amb acadèmics d'altres països d'Europa, que en general és un gremi que veu amb desconfiança, diguem, els moviments de reivindicació nacional. I el típic acadèmic europeu cosmopolita, que viatja molt, que parla anglès i tal, veu això com una cosa amb una certa desconfiança. En canvi, jo vaig veure molt clarament un canvi de to en els comentaris que em feien i en la manera en com em parlaven quan van veure les imatges de la policia l'1 d'octubre. No? I em sembla que això em va
em va fer pensar que per aquí van les coses, no? Per la denúncia de la resposta autoritària de l'Estat com a mecanisme de legitimació de l'alternativa. Però hem de ser conscients d'una altra cosa que discuteix en el llibre, no? Que és com la deslegitimació de l'Estat l'hem de transferir a la legitimació d'una alternativa, però no és automàtic. No són vasos comunicants automàtics, no? Sinó que n'hi ha un procés polític i de reflexió i de treball de fons a fer per a que la deslegitimació de l'Estat es transformi en una legitimació major de l'aspiració republicana, per dir-ho així. En relació a això, a vegades, des de l'exterior, els catalans, com estàs esgrimint totes aquestes argumentacions de drets fonamentals, de vulneracions de drets, de repressió, de tot això que hem estat parlant fins ara, si al mateix temps els partits independentistes donen estabilitat al govern? O sigui, sembla com no lògic que expliquis això i a la vegada la resposta que tindràs a l'altra banda és s'ha acabat, no? Ja esteu parlant, ja has donat fins i tot suport, has investit un govern, etc. Com encararies aquesta dicotomia, aquesta pregunta de cara a l'exterior? Bueno, jo crec que jo faria, diguem, de la necessitat virtut i diria que l'independentisme està donant una oportunitat al diàleg, està mostrant bona disposició, bona fe, voluntat de negociar de bona fe, perquè això també és una cosa que en l'àmbit internacional es tendeix a valorar, diguem, que sempre prefereixen, els actors internacionals sempre prefereixen que els conflictes es resolguin dialogant que no que els conflictes escalin, diguem. I sempre veuen amb més bons ulls actors que mostren disposició al diàleg i, per tant, en el moment en què aquest diàleg fracassa, ha de ser vist no com a responsabilitat de l'independentisme que s'ha aixecat de la taula, diguem, sinó com a responsabilitat de l'altra part, que tot i els esforços que ha fet l'independentisme i la voluntat que fins i tot hem fet això i això i això, l'Estat no s'ha mogut ni un mil·límetre, no? I aquesta gent continua en la presó, aquesta gent continua a l'exili, no n'hi ha cap proposta sobre la taula, no n'hi ha... I, per tant, jo crec que la meva idea, i això val també per a dins de casa, per a l'opinió pública catalana, la meva idea és que el fracàs del diàleg ha de ser una oportunitat també d'acumulació, diguem, de raó democràtica i de força també, i en la mesura en què siguem capaços d'això, de dir nosaltres que ho hem intentat i hem estat asseguts i ho hem fet tot per a poder parlar, però aquí no s'ha mogut ni un mil·límetre i encara van pressionant més gent i van endurint les posicions. Jo crec que aquesta manera d'afrontar el tema em sembla més intel·ligent, diguem. Però és la meva opinió, evidentment. Moltes gràcies. Llavors, creu que una mediació internacional, com la proposada per Suïssa ja no tan recentment, però abans amb el conflicte i amb el tema de la mesa de negociació, de diàleg, podria ajudar a resoldre el conflicte o a garantir el reconeixement internacional d'una possible DUI en cas que l'estat espanyol no ofereixi res? Jo torno a dir, com abans, que tot el tema de la política internacional queda una mica fora del meu àmbit d'expertesa. Però el problema de la mediació internacional aplicada al nostre cas és que l'Estat l'estat espanyol li costarà molt d'acceptar una mediació internacional i em fa l'efecte que han de passar moltes coses abans que l'Estat es plantegi i no sé quantes ni quines, però l'Estat espanyol, per la seva naturalesa, per la seva ideologia, per la mentalitat, diguem, del seu cos diplomàtic i dels aparells de fons de l'Estat, els costarà molt acceptar una mediació internacional. I, per tant, quina és la utilitat d'aquests intents de mediació internacional? Doncs visibilitzar això precisament. Que qui no vol parlar, qui no es vol moure, qui no vol dialogar. I, per tant, això vol dir que davant de qualsevol hipòtesi de negociació, de mediació, del que siguem de dir,
l'independentisme ha dit no, això és una ingenuïtat, segur que no valdrà per a res, això no anant millor a la mà, aquests tios no ho acceptaran mai. No, des del meu punt de vista és el contrari. Nosaltres hem de dir, sí, nosaltres el que volem és això. Nosaltres el que volem és parlar, és solucionar-ho, i allà on hi hagi una taula, 4 cadires, nosaltres ens hi asseurem i evidenciar una vegada i una altra davant d'actors internacionals de la societat catalana, de tothom que sigui possible, diguem, evidenciar aquesta asimetria, no? I aquesta voluntat constant de diàleg per part de l'independentisme i aquesta negativa constant al diàleg per part de l'Estat. Jo crec que això em costa veure com això, com insistir en això, pot ser perjudicial. L'únic és si poséssim tots els ous en aquest cistell, que és el que intento dir al final del llibre, no? És a dir, si mentre fem això ens oblidem de les estructures de mobilització, ens oblidem de guanyar eleccions, ens oblidem de treure gent al carrer, ens oblidem de tindre xarxes i capacitat operativa, llavors sí que seria un error polític greu, diguem, però si som capaços de fer-ho tot, que hauríem de ser capaços perquè som un moviment prou gran, prou ampli, prou divers, amb actors més institucionals i altres extrainstitucionals i amb diferents branques, diguem, que hauríem de ser capaços de fer-ho tot. En relació a això, preveus un futur escenari d'independència de Catalunya sense repressió policial o violenta per part de l'estat espanyol? És una pregunta ben difícil, però... Sí. És una pregunta difícil i que soc reticent, diguem, a contestar perquè entra potser en el camp de la futurologia, no? Però em sembla que, és a dir, això és altament improbable, si més no en les condicions actuals. I les condicions actuals vol dir d'un cert equilibri de forces entre partidaris i contraris de la independència dins de Catalunya i un context internacional poc amable, diguem, per a aquest procés, perquè Espanya segueix sent un estat ben inserit, diguem, en la comunitat internacional, en la Unió Europea, i un soci important per a alguns dels actors dominants, diguem, de l'esfera internacional, no? I aquesta combinació de coses fa poc probable. Ara, vol dir que això és impossible? No. Segurament passa segurament, dic, per la construcció d'una majoria més gran i possiblement també per un precedent. És a dir, que si Escòcia fa un referèndum i accedeix a la independència i entra a la Unió Europea de manera pacífica, ordenada, tranquil·la, negociada i tot això, doncs això ens ajudarà molt. També a dins, perquè la gent ho visibilitzi com algo transitable i també perquè la comunitat internacional perdi una mica la por i també perquè els grans poders econòmics catalans i internacionals també perdin una mica la por, etc. No? I per tant, però fixa't que jo estic parlant de les condicions exògenes una mica, de quina és l'actitud dels altres actors, de quina és l'actitud de la societat catalana, de quina és l'actitud també de la gent que dins de Catalunya no són partidaris de la independència, però tampoc són partidaris de la repressió, quin és el gruix d'aquesta gent. Tot això, totes aquestes peces s'han de moure per avançar cap a aquest escenari. I tot i així, n'hi ha i n'hi haurà de repressió, a diferents nivells d'intensitat i sabem que l'estat espanyol funciona d'aquesta manera i utilitza el que en diuen el lawfare per a afeblir el moviment i l'utilitzarà més i utilitzar les eines que té al seu abast, diguéssim. Ara, que això escala a una repressió a gran escala, violenta i tot això, això és més complicat per a l'Estat. És un escenari més complicat per a l'Estat. No? I també per a nosaltres, evidentment, però per a l'Estat singularment és més complicat. I, per tant, jo també crec que una de les coses que hem après és un cert procés de maduració col·lectiva com a moviment, que sabem que n'hi ha uns costos, que sabem que això no és fàcil, que no és gratis, que n'hi ha repressió, que n'hi haurà repressió. Hem construït estructures antirepressives fortes, de vegades sempre em sembla que tot és massa poc i tot això, però hem construït
estructures antirepressives com la Caixa de Solidaritat, per exemple, molt fortes, que han cobert a molta gent i han cobert una intensitat de repressió econòmica molt forta i hem sigut capaços col·lectivament de mobilitzar els recursos per a protegir a la gent, no? I això és un aprenentatge, no? Però per a sabrem el pa que s'hi dona i ja sabrem quines estructures hem de preparar, però ho sabrem més, diguem, la propera vegada. Ja encarem la recta final de la sessió i passarem una última pregunta i passem a les preguntes que hem rebut per correu, xarxes socials o al xat del YouTube. Creus que la deslegitimització de l'estat espanyol a Catalunya ha tocat fons? Veus possible, d'alguna manera, que l'Estat recuperi aquesta legitimitat o part d'ella? A veure, possible és en el sentit de que si l'Estat es reformés, segurament hi ha un segment de l'opinió pública catalana, si mires les dades i el que et respon la gent, hi ha un segment de l'opinió pública catalana que estaria interessada o es miraria amb bons ulls o estaria disposada i contenta, diguem, de veure un estat que proposés més recursos i més poder i més transferències a Catalunya, un estat que proposés rebaixar la tensió, diguem, de la repressió, un estat que democratitzés també el cap de l'Estat, per exemple, o el poder judicial, no? És a dir, que si l'Estat fes aquesta mena de reformes, segur que es reforçaria també la seva opinió. Jo crec que d'això n'hem de ser conscients en la societat catalana. Dit això, no em sembla que les coses vagin cap aquí i em fa l'efecte que per l'estructura de poder de l'Estat, per l'estructura de la competició política a Espanya, per l'estructura del sistema de partits, per l'estructura del poder mediàtic i de l'opinió pública, més aviat les coses aniran en la direcció contrària i, per tant, no és previsible, diguem, aquest escenari en el qual l'Estat reforça la seva posició de legitimitat a Catalunya. De fet, podria ser el contrari. Es podria endurir, l'Estat podria tendir cap a una hipòtesi d'enduriment de posicions, pot ser per un govern de la dreta espanyola o alguna cosa així, que ho aprofundís, o un aprofundiment de la crisi de la monarquia. Aquesta mena de coses em semblen més probables. La feina o el repte és transferir aquesta deslegitimació de l'Estat a legitimació d'una alternativa. Diguem, això és el que hem de ser conscients, que no és automàtic, sinó que s'ha de treballar. I això és el que em sembla que és el que hauríem d'estar fent o hauríem d'estar pensant. Moltes gràcies. Ara passem la paraula a Mireia, que ens farà les preguntes del públic. Hola, bon vespre. Tenim algunes preguntes en el xat, també n'hem rebut algunes. Sisplau, feu les preguntes al xat, si en teniu, que les anirem passant perquè en Jordi les pugui respondre. La primera de totes és com pot Catalunya negociar amb Espanya sense instruments de negociació? És a dir, què creus que Catalunya podria oferir a Espanya que sigui tan atractiu per forçar-la a arriscar-se a perdre una quarta part de l'economia? Bé, això és una pregunta que no té una resposta fàcil. És a dir, Catalunya l'únic que pot fer és generar-li crisis polítiques a Espanya. De moment, li hem generat la més important des dels últims 30 anys, però segurament no ha sigut suficient i la següent segurament ha de ser més intensa i més profunda, no? I, per tant, quin instrument de negociació tens? L'estabilitat política. I l'estabilitat i inestabilitat política i institucional. Hem après, d'alguna manera, que amb el nivell de sacsejada que vam aconseguir fer el 2017, que Déu-n'hi-do, no? Però el nivell de sacsejada que vam aconseguir fer el 2017 no n'hi va haver prou per a una negociació ni per a una sortida ni per a una independència unilateral, per a cap de les dues coses. Doncs pot ser que la següent busquem la manera de que sigui més intensa. I des del meu punt de vista això passa fonamentalment per tindre una majoria
més sòlida. O per casos d'expressar una majoria social, electoral, parlamentària i també a nivell d'estructures de la societat civil, tipus sindicats i tot això més sòlida. Merci. Tenim una altra pregunta que ens demana que ara mateix Espanya no ens reconeix com a nació, ni a nosaltres, ni l'existència de les nacions basques o gallegues, per exemple. I això inclou una immensa majoria de polítics i votants, per exemple, el PSOE. Creus que aquest obstacle és insalvable o creus que podria haver-hi un nou referèndum imposat per la comunitat internacional, ja que la nació no està reconeguda per Espanya i, per tant, el dret d'autodeterminació tampoc? Abans de respondre a això, la formulació de la pregunta m'ha fet pensar una cosa que volia dir abans i que m'he oblidat, que és una cosa que jo crec que s'hauria d'explorar, que és la sincronització, per exemple, amb el País Basc. Això podria suposar també un canvi d'escenari. És a dir, si en el moment en què plantegem, diguem, pujar el nivell, diguem, i pensar un nou embat o com se li volia dir, estan passant coses semblants al País Basc, doncs això, l'escala del problema seria una altra, no? I si fos a Galícia també, però dic el País Basc perquè és el lloc on és més probable que la cosa es pogués sincronitzar. I, per tant, jo crec que és una cosa que estaria bé explorar, treballar i parlar. Concretament sobre la pregunta, el reconeixement com a nació és un obstacle i és un obstacle segurament insalvable, en el sentit de que no canviarà, perquè Espanya, la construcció històrica de la nació espanyola moderna, es fa sobre la lògica de la negació, diguem, de l'existència d'altres realitats. És a dir, Espanya no es concep a si mateixa com un estat plurinacional constitutivament. I això està escrit amb lletres molt clares a la Constitució, però també en tot el corpus, diguem, doctrinal i ideològic del mainstream de l'Estat. I, per tant, això no canviarà. El nacionalisme espanyol és unitarista i és uninacional i concep Espanya com una nació única, malgrat que la realitat els desmenteix una vegada i una altra, perquè més enllà, diguem, de la qüestió concreta del suport a la independència, és evident que n'hi ha territoris amb identitats nacionals molt sòlides, diferenciades, alternatives i en conflicte amb la majoritària, però no tenen un nom, diguem, per a l'Espanya uniforme, diguem, que no sigui Espanya. I, per tant, no existeix, no ho veig aquest escenari. Per tant, qualsevol solució es complica, evidentment, es complica. Per això és més complicat aquí que a Escòcia i per això és més complicat aquí que al Canadà i per això segurament és més complicat aquí del que ho seria a Bèlgica i en altres països. Merci, Jordi. Tenim una altra pregunta relacionada també amb el referèndum i amb el diàleg amb l'estat espanyol, que demana si veus possible arribar un dia a tenir un referèndum pactat amb garanties. Si veig possible, sí, probable en el curt termini no, però ho veig possible com veig possibles moltes coses, diguem, molts resultats alternatius. D'aquesta història pot acabar de moltes maneres i em costa molt dir que alguna d'elles és impossible, perquè la història, si una cosa m'ha après, és que la història canvia molt més ràpid del que pensem i de vegades les coses es precipiten i van en direccions inesperades o en direccions que semblen impossibles avui, demà deixen de ser-ho. No vol dir que em sembli que sigui el més probable. Tot i així, n'hi ha hipòtesis intermèdies de consultes no vinculants, de consultes sobre possibles reformes de la Constitució que de facto s'acaben convertint en... És a dir, coses poden passar que de facto s'acaben convertint en un plebiscit sobre la independència. Penseu
en l'any 31, que ara ha fet 90 anys de la proclamació de la República, de la Segona República, primer de la República Catalana del Macià i de la Segona República Espanyola, va vindre per unes eleccions municipals, de manera una mica inesperada. No? Aquestes coses passen en la història i poden tornar a passar. I, per tant, hem d'estar oberts també a que la forma concreta, és a dir, idealment el manual, què ens diria? El manual ens diria un referèndum com el que es va pactar a Escòcia el 2014, per exemple. Això és el manual, però això és molt poc probable que passi. Ara, altres fórmules que poguessin convertir-se de facto en un plebiscit sobre la independència o en una expressió de voluntat democràtica sobre la independència que tingués jurídicament no, però políticament de facto un poder, diguem, transformador de la realitat. Sí, jo en això crec que hem de ser vius per aprofitar les oportunitats. Una mica com es va voler fer, que jo crec que va quedar una mica a mig camí, el 2015 amb les eleccions al Parlament, aquesta idea d'unes eleccions plebiscitàries. Bueno, això va una mica en aquesta línia, de dir, bueno, el que voldríem no ho tenim, però podem tindre succedanis que poden tindre molta força política i poden sacsejar molt la realitat. Bueno, doncs pensem, estiguem oberts i intentem aprofitar les oportunitats. Si hi hagués un referèndum per una dinàmica pròpia espanyola, diguem, sobre una reforma X de la Constitució espanyola, doncs seria una oportunitat per a massivament expressar. Sabeu què vull dir? Estiguem oberts, diguem, a oportunitats per expressar de manera massiva, incontestable, la voluntat democràtica. Merci. Tenim una altra pregunta que ens demana que finalment el 2017 no es va fer la independència unilateral i tot i així els catalans han patit la repressió estatal a tots els nivells, inacció internacional i un cert grau de polarització a Catalunya. Quina diferència creus que hi hauria hagut si realment s'hagués aplicat la declaració unilateral d'independència? Bueno, jo crec que hauria passat el mateix, però més intensament. Perquè hem patit repressió, hem experimentat polarització dins de la societat catalana i hem experimentat una certa incomprensió internacional. Doncs tot això hauria passat el mateix, però amb més intensitat, més polarització, més repressió i més incomprensió. Em fa efecte, I, per tant, de fet, jo en contra del que segurament és una opinió molt estesa dins de l'independentisme, crec que va ser bona idea no intentar desplegar la declaració del 27 d'octubre el dia 28, 29, 30 d'octubre, perquè no es donaven les condicions per a que això tingués èxit. I per això també hem de ser conscients, i això és una mica difícil de dir, no? Això que diré ara, però hem de, sobretot des del punt de vista de les persones que pateixen la repressió directament però els nivells de polarització de la societat són baixos comparativament, diguem, per al que podien haver sigut. I els nivells de repressió, tot i que, evidentment, per a les persones que la pateixen directament són molt grans, col·lectivament no són tan intensos comparativament amb altres conflictes que n'hi ha al món, no? I, per tant, n'hi ha marge per a més polarització i per a més repressió. Podria haver sigut més del que ha sigut i podria ser en el futur més del que ha sigut. Idealment hauríem d'intentar que no ho fos, però entrar dins dels escenaris possibles. Merci. Tenim un altre sobre el referèndum també unilateral que ens demana si l'actuació policial d'un estat davant d'un referèndum unilateral condiciona la visió internacional del mateix, és a dir, amb els observadors que no el consideren vàlid, com hem d'esperar mai de fer-ne un, si aquesta repressió hi serà sempre? Bueno, dues coses sobre això. La primera és que
l'Estat en decidir enviar la policia també assumeix costos, diguem. És a dir, això té avantatges per a ells i per això ho fan al final, no? Però també assumeix costos d'imatge. I jo crec que no hem d'assumir que sempre i en tots els escenaris l'Estat prendrà la mateixa decisió. Perquè posen les coses en una balança, són actors racionals al final, i posen les coses, els avantatges i els inconvenients en una balança i prenen decisions. Hauria sigut molt més hàbil des del seu punt de vista aconseguir boicotejar-lo abans, que ja ho van intentar, però no ho van aconseguir, que no enviar la policia, que va ser un gest que els va afeblir molt. I, per tant, no sempre ha de passar el mateix. Dit això, em remeto al que deia abans, també hem de ser creatius i estar atents i pensar en possibles alternatives. Jo crec que hem de veure això com un procés dinàmic i no necessàriament molt curt, no? I en aquests processos n'hi ha una lògica de prova i error. I aquí es va fer el 9N del 2014, es va fer el 27S del 2015, es va fer l'1 d'octubre del 2017. Bueno, tot és prova i error, aprenentatges i acumulació de forces i a veure la propera vegada què fem amb tot el que hem après i tot el que sabem, no? I hem d'estar, jo crec, oberts a fer coses diferents. Tenim una pregunta una mica controvertida que ens demana si en una Espanya on els vots catalans són imprescindibles per la victòria de les esquerres al govern espanyol, no seria més atractiu per les dretes espanyoles de pactar una possible independència catalana que els asseguraria l'hegemonia política indiscutible a Espanya? Aviam. Això podria ser, és a dir, la dreta espanyola, de fet, podria tindre aquest incentiu si no canviés res més amb la independència, però canviarien moltes altres coses amb la independència. Tot l'equip institucional que es veuria i no necessàriament, és a dir, la independència no és treure els diputats catalans del Congrés dels Diputats. Canvia moltes altres de triar els diputats, per exemple, o l'estructura institucional. I, per tant, i a més, d'altra banda, la dreta espanyola, els incentius de poder i els incentius electorals són fora d'ideologia. I té altres incentius de poder econòmic també, etcètera, que fan que jo crec que clarament ells prefereixin la no independència abans que la independència. Perfecte. Tinc una última pregunta on diu que en el llibre vostè afirma que l'independentisme necessita el consentiment de la minoria perquè l'Estat té eines de repressió i nosaltres no. Es conclou que és necessari un gran consens intern per dotar de legitimització la República Catalana. Si una legitimació interna molt majoritària, és a dir, que el 70% segons les enquestes, de llarga durada, com és el del dret a decidir, no ha portat a l'Estat a cap tipus de negociació, per què esperem que una legitimitat interna sobre la República, on l'Estat tindria molt més a perdre, ho hauria de ser? A veure, l'argument que jo faig al llibre més o menys és el següent. Qualsevol poder polític es basa en una combinació de legitimitat i coerció. És a dir, per a que un govern governi efectivament sobre un territori, necessita que la gent el reconegui com a legítim i li faci cas i quan el govern et demana que paguis impostos aquí, vagis aquí a pagar els impostos i quan el govern et diu que no pots sortir de casa per controlar l'expansió de la pandèmia, li facis cas. I també necessita una certa coerció per a que la gent que no paga impostos o que surt de casa o el que sigui, perseguir-los, multar-los i tal. Aquesta combinació són dos ingredients. Aquesta combinació, en alguns casos, és tot repressió i zero legitimitat i són els règims totalitaris, Corea del Nord.
I en altres casos és tot legitimitat i zero repressió, que és l'ideal democràtic republicà, diguem, en el qual tothom consenteix al govern i el govern no es basa en la dominació, sinó en el lliure consentiment. No? La realitat sempre està entremig, o gairebé sempre està entremig d'aquests dos extrems. No? Però, evidentment, com més a prop de la màxima, del màxim consens o la màxima legitimitat social i la mínima repressió, millor funcionen els governs, ¿vale? I millor funcionen les democràcies i millor funcionen les societats i millor són les societats. I, per tant, des d'una perspectiva republicana, l'aspiració necessàriament ha de ser màxima legitimitat interna i, per tant, mínima coerció, entre altres coses, perquè els instruments coercitius no els tenim, no estan al nostre abast i, per tant, el que hem de buscar és la màxima legitimitat interna. I això no està pensat, és a dir, no és un argument que jo faci pensant en l'Estat o en el reconeixement per part de l'Estat o una resposta de l'Estat, sinó pensant en la societat catalana, perquè a mi em sembla que la solució als nostres problemes està fonamentalment, o almenys en aquesta fase, dins de la societat catalana. I, per tant, la meva conclusió és que s'ha de treballar amb els dos percentatges alhora, amb el 50% i el 70%, diguem. Amb el 50%, amb consolidar, reforçar i ampliar el 50% i fer-lo conviure amb el 70%, que vol dir que n'hi ha un gruix, una supermajoria de la societat que reconeixerà la decisió que es prengui. Estiguem d'acord o no estiguem d'acord, diguem. I, per tant, què s'ha de fer amb aquest 70% teòric de les enquestes, diguem? El que s'ha de fer és, idealment, el que hauríem de fer és donar-li forma política, diguem, i traslladar-lo a una decisió en concret, que l'1 d'octubre podia haver-ho estat, però no ho va ser. Primer, perquè els líders polítics, diguem, dels espais que podrien ser referents d'aquest 70%, que no són independentistes, però que podrien ser referents, no hi van participar. I segon, perquè els votants tampoc hi van participar massivament. Molt poca gent van anar a votar, que no a l'1 d'octubre, diguem. I, per tant, de facto no ho va ser. Doncs pensem que el proper instrument d'expressió democràtica o de decisió sigui més reconegut àmpliament per un percentatge més gran. Si l'1 d'octubre hagués anat a votar el 70% de la societat catalana, pues otro gallo cantaria. Molt bé, merci Jordi. Estem arribant a la fi de la sessió. Ja he passat totes les preguntes que han estat al xat. Crec que no me n'he deixat cap. I li passo la paraula al Pere per concloure la sessió. Moltes gràcies. Bé, ara una última pregunta que crec que podrà donar-te la possibilitat de fer una mica de resum general. És, en el llibre afirmes quina eina o eines concretes consideres que haurien d'emprar per tal de reforçar la majoria independentista i aconseguir la independència, per augmentar aquesta legitimitat, per transformar el declivi de legitimitat espanyola, augmentar l'única via raonable és la independència, perquè no ens quedem o per terceres vies o per no ens distraiem. Quines són les eines que creus que són les millors per fer això? Jo crec que un dels aprenentatges de tot això és que hauríem d'escapar de falsos dilemes, diguem, i que necessitem institucions o mobilització. No, necessitem tot. Necessitem totes les eines. Necessitem l'acció a l'exterior o el govern de la Generalitat. Necessitem les dues coses. Necessitem protesta al carrer o negociació al Parlament. Ho necessitem tot, crec. I, a més, l'independentisme està capacitat per a fer-ho tot alhora. I, per tant, necessitem ser millor en la gestió de l'autonomia, necessitem ser millor en la internacionalització del conflicte, necessitem ser millor en la mobilització, en la capacitat de mobilització, necessitem ser millor en la manera en com expliquem el que volem fer a la part de la societat catalana que no comparteix l'objectiu independentista i també a l'exterior. Necessitem entendre millor què passa als barris de les nostres ciutats per a transformar aquestes realitats. Necessitem
entendre millor quins són els frens que impedeixen a un sector important de la nostra societat sumar-se al projecte independentista. Tot això són coses que hem de fer alhora, diguem. Necessitem també ser capaços de generar estructures de protecció, perquè ara sabem el pa que s'hi dona en termes de repressió i necessitem ser capaços de generar estructures perquè la gent en un moment donat estigui disposada a fer coses perquè se sabrà recolzada emocionalment, políticament i també financerament o el que siga. Necessitem ser capaços de generar eines més professionals per a fer les coses, tant en acció exterior com en acció política interior, com en mobilització, com en desobediència, etc. Necessiten moltes coses diferents i algunes les hem estat fent i les hem estat fent força bé i es tracta de seguir millorant, diguem, i seguir tenint aprenentatges, diguem, acumulant aprenentatges. Jo, de vegades, em sap una mica de greu que veig que ens perdem en debats numantins sobre si hem de fer A o B. Tenim capacitat, tenim actors, organitzacions molt diverses, tenim sensibilitats diverses, tenim especialitats molt diverses, tenim professionals de molts àmbits i podem fer-ho tot, diguem, i crec que ho hauríem de fer tot. I hauríem de millorar això que dèiem, la gestió interna, la gestió externa, la institucionalitat, la mobilització, etc. Realment tenim molta feina per fer-hi i es tracta de fer-la amb un nivell d'autoexigència pot ser una mica més alt del que hem estat fent fins ara, que no vol dir que ho haguem fet malament. Per algunes coses pot ser sí i moltes altres no, però es tracta d'augmentar l'autoexigència. Moltes gràcies. Hi hauria moltes més preguntes, però el temps se'ns exhaureix, així que recomanem que llegiu el llibre, que és un altre punt de vista, un anàlisi molt concret sobre el que va passar i sobre les eines, precisament, que estàs explicant. Ens veiem a la propera sessió. Moltes gràcies a tothom. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.